Hola, amants de l'art romànic. Llesp és una població del municipi de Pont de Suert, a l'Alta Ribagorça. Tingué ajuntament independent des de la promulgació de la Constitució de Cádiz el 1812 fins a la seva incorporació al Pont de Suert el 1968. En la proposta derivada de l'informe popularment denominat Informe Roca, es preveia integrar els pobles de Llesp, Iran i Irgo en el terme municipal de la Vall de Boí. El poble és a tocar de la carretera L500, un xic al nord-est de la fita del quilòmetre 4 d'aquesta carretera i un xic enlairat respecte seu. És, per tant, a tan sols 6 quilòmetres del Pont de Suert, el seu cap de municipi actual i de comarca. La seva església parroquial, Sant Martí de Llesp, és romànica. Dins del nucli de població, a més, hi ha restes de la capella de Sant Bernat. La parròquia de Sant Martí de Llesp pertany al bisbat de Lleida, pel fet d'haver pertangut a l'edat mitjana al bisbat de Roda de Ribagorça. L'origen de Llesp és, segons Joan Coromines, el mateix que els dels noms de Lles o de Llesuí, una arrel iberobasca que indica cova o balma, caverna, avenc, precipici o gorja. Efectivament, més amunt del poble hi ha la cova, el tossal del forat de la Mora. Segons una notícia retrospectiva que refereix al cartulari de Roda, quan aquest indret fou ocupat l'any 1006 per Abd al-Malik, el bisbe Eimeric de Ribagorça, en la fugida dels musulmans, es traslladà interinament a Llest. Diu, possuit quasi sedem in lespe, és a dir, posseïa una seu a Llesp, on portà diplomes i ornaments de Sant Vicenç de Roda. En aquestes circumstàncies, l'església de Llesp va ser seu del bisbat de Ribagorça fins a la restauració de Roda d'Isàvena. Tot i aquesta primera referència, aleshores Llesp no era pas una població important, sinó un vilar que, des d'antic, pertanyia a Castelló de Tor, on hi havia el castell de la demarcació. Així consta en un document de l'any 1054 que reporta la venda o permuta feta per Eisolina al rei Ramir I d'Aragó de Castelló de Tor amb els seus termes i Cumsues Villas que ab antiquitas iuris eis esse videbator ites colle et lespe, és a dir, amb els seus pobles que des de l'antiguitat semblaven que els pertanyien, és a dir, Coll i Llesp. El seu fill, Sanç Ramírez, l'any 1085, transferí l'esmentat castell de Castelló de Tor amb la vila de Llesp a la seu de Sant Vicenç de Roda. A la darreria del segle XIV, l'any 1380, el rei Pere III el Cerimoniós concedí al bisbe de Lleida, Romeu Sescomes, els homes i la seu de Llesp. La mitra de Lleida va gaudir de la senyoria d'aquest indret fins a la fi de l'antic règim, dins l'anomenada Honor de Castelló de Tor, que alhora era infeudada als barons d'Erill. En el cens del 1381, Llesp apareix amb 4 focs, una vintena d'habitants. En el fogatge del 1553 hi costen 8 focs, uns 40 habitants. El 1787 hi consten 43 habitants. Al setembre de 1907, Llesp va ser un dels llocs per on va passar la missió arqueològica jurídica a la Ratlla d'Aragó, organitzada per l'Institut d'Estudis Catalans, amb la missió de protegir el patrimoni artístic català. L'equip estava format per Josep Puig i Cadafalc, Guillem Maria Brocà, Josep Gudiol i Josep Maria Godai i Adolf Mas. Llesp, com s'ha dit, fou un municipi independent des del 1812, arran de la Constitució de Cádiz, fins a la seva agregació al Pont de Suert. El 1981 tenia 50 habitants i el 2019 havien pujat a 57. L'església parroquial de Sant Martí és el centre de la població de Llesp, situada a 944 metres d'altitud i arrasarada a la riba dreta de la Noguera de Tor.
Es tracta d'una església refeta aprofitant molts elements del primitiu temple romànic, especialment el mur nord. Tot i les notícies sobre l'indret de Llesp, malauradament no s'ha localitzat cap referència documental d'època medieval que pugui il·lustrar el passat medieval de l'església de Sant Martí. L'església actual és un edifici construït amb els materials de l'antiga església al medieval, de la qual es conserva només part de la façana nord amb les cantonades nord-oest i nord-est, aquesta molt dubtosa, i sobretot la seva portada traslladada a la façana nord, fora del seu emplaçament originari. Aquesta portada, en el muntatge actual, és feta amb un arc de mig punt realçat per una arquivolta bisellada que, originàriament, devia anar acompanyada d'una arquivolta tòrica suportada per les dues columnes que actualment no suporten cap arc. L'aparell de les parts que es conserven és format per carreuó allargassat, disposat molt ordenadament en un tipus constructiu que aboca les solucions de les properes esglésies de Sant Climent d'Iran i Sant Romà de Casós que es poden datar cap a la fi del segle XII, moment en el qual caldria situar l'obra de Sant Martí de Llesp. En una època posterior, potser poc després, li fou afegida la portada, construïda íntegrament amb pedra tosca, llevat dels fus de les columnes que són fets de marbre. Aquesta portalada, actualment a la façana nord, originalment era a la de migdia, en el temple primitiu. És feta d'un arc de mig punt realçat amb una arquivolta bisellada i hi falta una arquivolta, perduda en el trasllat que arrencava dels dos capitells amb columna actualment orfes. La portada de l'església de Llesp és gairebé l'únic element de l'edifici que conserva materials reaprofitats de l'antiga fàbrica romànica. Presenta dos capitells força malmesos i deteriorats de pedra calcària d'extracció local, treballats en forma troncopiramidal invertida. De l'antiga església romànica només resten sobre columnes dos capitells florals que ja no han de sostenir l'arquivolta desapareguda. El capitell de la dreta del portal, amb àbac i collarí, es decora amb motius vegetals, concretament amb fulles lanceolades que omplen tot el cistell. Les fulles, que coincideixen amb els angles del bloc, presenten uns solcs a manera de nervi. El capitell de l'esquerra, també amb àbac i collarí, presenta també una decoració vegetal. Els angles es disposen en fulles lanceolades que abracen tota l'alçada del tambor i al mig s'ornamenta amb dues tiges que a la part superior es cargolen en forma de voluta separades per una tija vertical. Els motius decoratius d'aquests capitells de Llesp, senzills i esquemàtics, si bé no troben paral·lels a la resta de la vall de Boí, sí que en troben en altres conjunts romànics de la comarca. Així, cal destacar els capitells vegetals de la portada de l'església de Viu de Llevata, els quals, si bé tenen un treball de més qualitat i més elaboració, segueixen els mateixos paràmetres tipològics a partir dels quals podem datar els capitells tractats dins el segle XII. Sobre l'arc de la portada hi ha un crismó que segueix la tipologia habitual. L'exterior de l'església era de carreus de pedra arrebossats. La coberta, igual que tot el poble, és de teula àrab, excepte la del campanar, que és de lloses de pissarra i està coronat amb una agulla en la part superior. Actualment, és un edifici deformat que comprèn diversos estils a partir del romànic.